El Consell, a través de la Conselleria de Justícia, Administració Pública, Reformes Democràtiques i Llibertats Públiques, ha aprovat l'avantprojecte de llei de la Generalitat de Memòria Democràtica. D'aquesta manera, el govern valencià aprofundeix en la resposta pública als principis de veritat, justícia, reparació i de no repetició, preceptes bàsics de la Declaració Universal de Drets Humans, com a fonaments de la dignitat dels ciutadans i ciutadanes, tant en la seva dimensió personal com col·lectiva. Com saben també, el poble valencià ha patit llargs anys d'oblit, intencionat de les institucions dels drets a conèixer la veritat sobre el nostre passat, el dret a recuperar les restes de les persones estimades, honorar-les i atorgar-les la dignitat que es mereixen i es fa necessari el reconeixement i reparació a les persones víctimes de les violacions de drets humans, concretament en el període que compren des de la Guerra Civil i la dictadura franquista fins a l'entrada en vigor de la Constitució espanyola en 1978. El Consell ha aprovat una declaració institucional per la igualtat de tracte i la no discriminació, perquè la tolerància en aquesta declaració es defineix com a el respecte, l'acceptació i l'estima de la riquesa infinita de les cultures del nostre món, harmonia en la diferència i el reconeixement dels drets humans universals i de les llibertats fonamentals. El seu significat és acceptar el fet que els sers humans, naturalment, caracteritzats per la diversitat, del seu aspecte, la seva situació, la seva forma d'expressar-se, el seu comportament i els seus valors, tenen dret a viure en pau i a ser com són. El Consell ha aprovat el decret de modificació de l'Estatut de l'Institut Valencià d'Administració Tributària, aprovat per decret 84 barra 2015 del Consell. D'esta manera, se pretén dotar de major autonomia a l'IVAT buscant millorar la gestió tributària dels valencians i valencianes i també un objectiu fonamental, òbviament, és la lluita contra el frau fiscal que eh, saben que aquest govern vam emprendre des de que vam aplegar en juliol de 2015. El Consell ha aprovat el decret per al qual es regula l'ensenyament per a l'obtenció de determinats títols professionals del sector pesquer, a la Comunitat Valenciana, este decrete per objecte regular els ensenyaments professionals nàutic pesqueres de la Comunitat Valenciana i en especial les referències a les titulacions de eh, patró o patrona costaner polivalent, patró local de pesca i mariner o marinera pescador.